Bon dia. Us presento Miss Dorothy Salmon, l'esposa de l'exprimer ministre escocès. Miss Dorothy, vostè que té aquesta experiència d'haver perdut el referèndum d'Escòcia, però que ara recentment han guanyat les eleccions generals, com valora el fet de demanar la independència també a les eleccions municipals? Sí, jo penso que cada manifestació que fa el poble és una nova oportunitat per guanyar aquesta independència. Perquè Barcelona, com a ciutat cosmopolita que coneix a tot arreu, és molt important que arribi a tenir aquesta independència a Catalunya. No? Per això, cada manifestació, cada eleccions que es faci, és important que la gent es manifesti cap a aquest valor. Estem d'acord. Moltes gràcies. Gràcies.